Davant la crisi climàtica, cal recuperar pràctiques que connectin amb la terra i protegeixin la vida. L'acció demostrativa del guaret ambiental a la plana de secà de l'Alt Camp forma part del projecte LIFE EcoAdapt 50, que realitza accions locals d'adaptació al canvi climàtic. A través d'aquest estudi, demostrem com els guarets milloren el sòl, afavoreixen la biodiversitat i fan més sostenible l'agricultura mediterrània. El guaret no és només deixar de treballar la terra, és vida amagada sota terra i és futur. Regenera el sòl, cuida la biodiversitat i ens ajuda a pal·liar els efectes del canvi climàtic. Hi ha molta vida amagada sota terra que encara hem de descobrir. Quan el sòl descansa, la seva microbiota es multiplica. Augmenta la matèria orgànica, millora la retenció d'aigua i el segrest de carboni. Tot això el fa més ric i preparat per a futures collites alhora que ens ajuda a pal·liar els efectes negatius del canvi climàtic. Els resultats mostren que un sòl en guaret pot tenir més del doble de biomassa microbiana i humitat respecte a un sòl cultivat. La pastura és essencial per gestionar els guarets de forma eficient. A més de millorar el sòl i dispersar llavors, ajuda a crear hàbitats oberts amb baixa vegetació, on poden nidificar aus estepàries amenaçades que fan el niu a terra. Treballar amb el ramat aquí és tornar a les arrels. Fem que la terra respiri i mantinguem viu el paisatge. Els guarets són un refugi clau per a ocells esteparis com la terrerola, el sisó, el torlit o el gaig blau, i també per a multitud d'insectes que asseguren la fertilitat futura dels camps. Amb més biodiversitat, el paisatge esdevé més estable i resistent als impactes climàtics. A Mas Vicenç treballem les vinyes des de fa 5 generacions. Portem vinyes i oliveres i aquest any ens hem unit al projecte, juntament amb GPEC, instal·lant diverses caixes niu de gaig blau. Amb el tema del canvi climàtic ens ha pujat la plaga de l'Alobesia botrana i aquesta espècie, el gaig blau, ajuda a reduir-ne la població. Durant les visites d'enoturisme en fem divulgació i expliquem tot aquest projecte. Volem preservar un patrimoni que ens regala cultura, biodiversitat, salut i resiliència, per un territori més viu, més saludable i més fort davant els reptes del futur.